gestora s'ha omplit de neu i jo no sabia, jo per la nit sentia caure gotes de neu, però no sabia que es podria fer. I he fet un ninot de neu i ens hem tirat per els tobogans. Allà encara ens estem tirant per els tobogans. I el cementiri també està ple de neu. I allà, si veieu aquell cable, no sé si el veureu, s'està movent per la neu. I ara entrarem al cementiri, que està ple, però ple de neu. I és superxulo. Tot això és real, no és mentida. Jen i Jordi Niñera. Estem un altre cop amb la neu i, bueno, això és el salta-salta. Aquí, quien salta se moja. A veure, mira, agafo un tros. Això és salta-salta i l'altre és neu. I salta costa, però l'altre és neu. Adeu, fins al pròxim vídeo. Dale like y suscríbete al canal. Adeu.